L'última actualització de Conselleria registra 505 nous casos de Covid i 2.000 de neu altes. Als hospitals valencians el nombre de persones ingressades augmenta a 1.311, d'elles 117 a Castelló, amb 21 pacients a l'UCI. Pel que fa a la comarca dels Ports, almenys hi ha un total de 50 casos actius, destacant el brot educatiu de Vilafranca, on moltes proves han resultat negatives. Morella comptarà amb una nova xarxa de fibra òptica del grup Masmòbil. Aquesta es sumarà a la xarxa que ja existeix de Movistar. Durant les pròximes setmanes, l'empresa es posarà en contacte amb els veïns i veïnes per començar els treballs d'instal·lació. D'aquesta manera, el consistori i l'empresa Electroenergia col·laboren en els treballs de soterrament del cablejat elèctric. La màgia de la poesia ha arribat a Vilafranca amb el Festival Pera. Durant tot el cap de setmana, les famílies del municipi han gaudit de les diferents representacions organitzades dins del Festival de Poesia en espais rurals oberts, amb tallers d'animació a la lectura i poesia infantil i recitals. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimarts 3 de novembre. Comencem! L'última actualització, el País Valencià ha registrat 2.000 de neu altes en 48 hores i 505 nous casos de Covid. Per províncies, la distribució deixa 11 nous casos a Castelló. Pel que fa a la comarca dels Ports, es compta amb un total d'almenys 50 positius, destacant el brot d'origen educatiu de Vilafranca, on moltes de les proves han donat negatiu. La Conselleria de Sanitat ha actualitzat aquest dimarts les xifres que deixa la pandèmia del coronavirus a la comarca dels Ports, deixant en l'actualitat un total de 50 positius actius per coronavirus als nostres pobles. Segons les seues dades, Morella, Forcall i Cintorres van en desens en nombre de contagis actius, mentre que Vilafranca i Ares en sumen de nous. D'aquesta manera, a data 1 de novembre, Sanitat especifica que Morella comptaria amb 30 persones contagiades actualment per coronavirus, quan la xifra anterior era de 37. Paral·lelament, l'alcalde Ramsés Ripollès, en una entrevista a Nord, ha explicat que la situació a la localitat està millorant. En els darrers dies no s'ha detectat cap cas positiu i les altes van a l'alça. En aquests moments, doncs, com dic, no estan llevant casos nous en els últims dies, però això en cap moment, i crec que és el més important que hem de traslladar a tota la ciutadania, en cap moment vol dir que podem baixar la guàrdia, hem de continuar encara doncs, uns dies, no, unes setmanes, pues en totes aquestes mesures i en aquestes restriccions, que cal recordar que com a mínim seran fins al dia 13 de novembre, com ja vam informar, i després pues, bueno, també ficar en valor, no, tot el treball que s'està fent des dels serveis mèdics i sobretot després de cada un de nosaltres. També al respecte, pues, bueno, informar de que ja s'han donat pues, un nombre important d'altes, no, d'aixes primeres persones, no, que fa ja més de 10 dies pues, es va detectar i han tingut una bona evolució. També pues, ens alegrem, no, que molt majoritàriament pues, la majoria de gent afectada pues, no ha tingut greus complicacions i, per tant, pues, en aquests moments estaríem parlant de que continuem al voltant d'uns 20 casos actius així a la nostra ciutat. Esperem pues, que tots aquests casos, la evolució també sigui bona i que pues, en els propers dies pues, també se puguen donar d'alta i per tant pues, que ja no tinguin que guardar l'aïllament o la quarantena. També desitjar a les persones que en aquests moments pues, sí que han tingut alguna xicoteta complicació i estan en els centres hospitalaris pues, que també tinguin una bona evolució i com dia abans el més important és que continuem tots i totes en esta màxima conscienciació i implicació fent front a esta pandèmia, seguint totes les mesures que s'han anat dictant i sobretot pues, recordar que aquestes restriccions de pues, tancament i modificació de diverses activitats de caràcter municipal en primer lloc i després totes les mesures
que va prendre la Generalitat Valenciana, pues recordar que les tenim que continuar portant a terme com a mínim fins al dia 13 de novembre. En el cas de que se'n tingueren que prendre més o que qualsevol altra administració pues, dicte noves mesures, pues, evidentment informarem puntualment a tota la ciutadania. A més, com informava Air Nord, els centres educatius que van ser els més afectats dels brots, tot i no ser l'epicentre d'aquests, van tornant a la normalitat després d'haver hagut de tancar classes tant en l'escola d'infantil, primària i secundària. Així mateix, en l'IES dels Ports, des de la seva direcció, ahir informaven que encara faltaven 22 alumnes per tornar a les aules i avui ja en són 16. Així es preveu que abans que s'acabi la setmana tots puguen tornar a l'institut. En la seva actualització, Conselleria també baixa els contagis a Cintorres d'un a 0 i a Forcall dels 15 que marcava ahir, tot i que l'Ajuntament informava que el nombre era de 20 als 11 d'avui. Olocau i Villores continuen amb un contagi cada un i la Mata de Morella amb dues persones que han donat positiu. D'altra banda, es troben Vilafranca i Ares, que augmenten els seus contagiats. Vilafranca actualment en compta 4 derivats d'un brot d'origen educatiu que va obligar a tancar la classe de P3. De les proves realitzades, la majoria han donat negatiu, pel qual sembla que el brot podria estar en vies de controlar-se. Tot i això, es continuen realitzant proves PCR. En esta situació es troba també Ares, on segons Sanitat hi hauria un cas confirmat de la Covid-19. D'aquesta manera, a data d'1 de novembre a la comarca dels Ports, romanen 6 pobles sense haver recomptat cap contagi des de que es va iniciar la pandèmia: Castellfort, Sorita, Palanques, Vallibona, Castell de Cabres i Herbers. S'han lliurat de moment del coronavirus, segons la Conselleria de Sanitat, tot i que recordem que a Herbers es va informar d'un cas durant les primeres setmanes d'existència del coronavirus als ports. En la passada Junta de Govern, l'Ajuntament de Morella va aprovar el desplegament d'una nova xarxa de fibra òptica al municipi pertanyent al grup Masmòbil i que sumarà a la que ja existeix de Movistar. En les pròximes setmanes, la companyia es posarà en contacte amb els veïns i veïnes per començar els treballs d'instal·lació. Gràcies a Masmòbil, que s'ha interessat per posar xarxa de fibra òptica a la nostra ciutat, tindrem una altra possibilitat de contratació de fibra òptica. El que van a fer és desplegar una nova xarxa per on va la xarxa anterior que va desplegar Telefònica i bé, això ens donarà peu a poder contractar fibra òptica en més companyies de les que era ara possible. La fibra discorrerà pels mateixos llocs per on discorre la ja existent, tot el que se pugui fer subterrani se soterrarà per a no tindre tant de cablejat per les façanes, però sí que hi ha alguns espais on no hi ha possibilitat de soterrar i per tant anirà per les façanes exactament pel mateix lloc que per on discorre l'actual cablejat. En les caixetes de registre passarà igual, s'intentaran posar les caixetes en els mateixos llocs que ara ja estan. Evidentment, si algun veí veu que a la seva façana estan posant alguna cosa que fins ara no existia o que no té constància de que es tingui que posar res, pues que ens ho faci saber ràpidament a l'Ajuntament i parlaríem amb la companyia per aclarir el que s'estiga instal·lant, no? A banda d'això, pues bé, dir que aquest desplegament es farà al que és el recinte emmurallat de la ciutat, així com a la Puritat. Possiblement en posteriors fases es puga fer el polígon i l'hostal nou i bueno, s'inclourà també ara la zona de l'Alameda, que quan ho va fer Movistar no es va incloure, que bueno, serà la part de l'escola infantil, el centre lúdic esportiu, el col·legi i l'institut, doncs tota aquesta zona també s'inclourà en el desplegament. Així podrem oferir millors connexions en edificis municipals, fins i tot de dins del poble, que fins ara no s'havia pogut contractar la fibra. Així que esperem que, bueno, que aquesta nova opció per a tots, per a poder contractar la fibra, doncs doni més possibilitats a empreses o treballadors que puguen fer la seva feina des d'ací. Ens han informat de que començaran just en les properes setmanes, entre esta setmana i la que ve, ja tenen el permís per part de l'Ajuntament per començar més treballs i per tant, pues bé, si el clima no ho impedís, no? Perquè ara estem en una època una miqueta complicada en quant a les condicions meteorològiques, pues s'espera que en un mes o una cosa així puguen tindre feta el que és el casc urbà, no? Com diem, les tuberies i demés estan preparades perquè ja es va passar fibra de Movistar, per tant ara Masmòbil pues, simplement que seguia aquest recorregut, no? Quan podran començar a contractar els veïns és algo que nosaltres no podem dir encara perquè primer han d'acabar de fer la instal·lació i després serà la pròpia companyia la que ens informarà de quan es podran començar a fer aquestes contractacions.
L'Ajuntament de Morella i l'empresa local Electroenergia col·laboren en els treballs de soterrament del cablejat elèctric de la ciutat. Actualment les tasques se centren en el carrer Julián Prats i la plaça de la Font. Aquests treballs pretenen modernitzar les instal·lacions i que aquestes generen menys impacte visual sobre el nucli històric de Morella. Aquest cap de setmana Vilafranca s'ha omplit de poesia. Xiquets i grans han pogut gaudir de diferents representacions organitzades dins del Festival de Poesia en Espais Rurals Oberts, Pera. El Festival de Poesia Pera, Poesia en Espacios Rurales Abiertos, ha arribat este cap de setmana a Vilafranca en la seva tercera edició. El festival va néixer en terres veïnes del Maestrazgo de Terol i serveix com a un nexe d'unió més entre les dues comarques, el Maestrazgo i els Ports. Esta tercera edició s'ha celebrat quasi íntegrament a Vilafranca, tal i com valora l'organització agraint la disposició que ha tingut el municipi per acollir l'esdeveniment. I el Pera va així al principi en Cantavella, ja fa 2 anys, per iniciativa de Pili i d'Estef, i després de la primera edició, que ells me van convidar com a poeta, ens vam juntar i vam decidir que per què no ho fèiem al voltant dels Ports i el Maestrat, no? I aleshores van la segona edició, ja vam juntar la Iglesola, Cantavella, Mirambell, Vilafranca, i aquesta tercera, quasi tot està a Vilafranca, perquè tenim la sort de tindre un ajuntament que recolza la cultura en aquests moments tan complicats i que ens apoya en tot moment, no? Aleshores, estem molt contentes de poder continuar en la tercera edició, que hem portat a gent molt interessant. Estem portant a Mar Venegas, Jesús, que ha cantat a Ticó, el grup de l'Alma d'Ara amb una instal·lació poètica que es diu Laberintro. Hem portat també a més gent, volíem portar gent, però al final no ha pogut ser, però moltes activitats. De fet, també estaven previstes activitats a la província de Terol en esta edició, en concret a les Cueves de Canyar i altres col·laboracions en municipis més propers a Vilafranca que pel tancament de les comunitats autònomes no s'han pogut realitzar. Aragó teníem previst fer un taller de poesia i pa a un forn antic, medieval, a Cueves de Canyar i no s'ha pogut fer. Teníem també pensat fer una instal·lació, participar en Mirambell, participar en Cantavella, però l'ocasió no ho ha permès. El Pere ha comptat amb diferents escenaris per al seu desenvolupament a Vilafranca al llarg de les jornades en les que s'ha celebrat l'activitat poètica. Si aneu caminant per poble, aquest any hem començat a posar els llençols poètics, hem fet 20 llençols en un taller gràcies a Vilafranca de l'Art, que també el coneixeu, aquesta organització, i la idea és posar més i més. De fet, m'han cridat la gent, escolta't, queden llençols poètics que nosaltres també volem penjar-los al nostre balcó, que ens encanta, i han dit, t'hauràs d'esperar per l'any que ve, però la gent està molt contenta i és molt bonic anar pel poble i anar llegint i veient que la poesia està al carrer, no? Perquè la poesia és de la gent i la poesia és pel poble, no és una cosa elitista ni molt menys, és nostra, és de nosaltres i així a la gent li agrada molt. Una de les accions era el recital de poesia de Mar Venegas a la sala Carles Pons de la Casa de la Cultura. Esta poeta valenciana treballa amb xiquets menuts, però també intenta arribar a tots els públics. Festivals com el Pere serveixen per a potenciar gèneres com el poètic, al que de vegades és més difícil poder accedir. Pequeños y no tan pequeños, porque a mí me gusta también trabajar mucho con los muchachos más mayores, 10, 11, 12 años, que son los que más falta les hace, ¿no? Y efectivamente en las escuelas, en las casas, es muy difícil encontrar la poesía presente, así que y hoy en día creo que hace más falta que el pan casi, un poco de belleza y de olvidarnos de todo lo que tenemos alrededor. Y un poquito es lo que vamos a intentar. Es cierto que estas iniciativas ofrecen esta posibilidad que a veces se echa tantísimo de menos. El treball de la poeta Mar Venegas es centra també en escoles, biblioteques o ajuntaments a l'hora de donar pautes per a treballar la poesia a nivells escolars principalment. Básicamente me dedico a eso, a acercar la poesía a niños y niñas de todas las edades, desde bebés hasta adolescentes. También trabajo con adultos, con mediadores, para que aprendan y tengan herramientas para en las escuelas y en las bibliotecas y en casa acerquen la poesía a los niños y a las niñas. Y la verdad es que llevo más de 10 años dedicándome a esto y nunca he encontrado un niño o una niña al que no le guste la poesía. El Festival de Poesía Pera s'ha pogut dur endavant malgrat la difícil situació sanitària que s'està vivint
i que afecta molt a les programacions culturals dels nostres pobles, amb la il·lusió de celebrar una quarta mostra l'any que ve amb total plenitud i amb la participació de tots els territoris amb els que sol comptar habitualment. Des d'aquesta setmana i fins al setembre del 2021, el Planetari de Castelló acull l'exposició Morelladón i companyia per acostar al públic les troballes paleontològiques fetes a la comarca dels Ports. Les restes i la reproducció d'un exemplar del Morelladón Beltrànin són les protagonistes de l'exposició, tot i que s'hi poden veure multitud d'espècies paleontològiques. El Planetari de Castelló acull l'exposició Morelladón i companyia. Aquesta mostra es podia veure a Morella els darrers mesos i ara arriba a la capital de la Plana per acostar les troballes arqueològiques de la comarca als veïns del litoral. L'arribada d'aquesta mostra a Castelló és el fruit d'una estreta col·laboració entre l'Ajuntament de Morella i els responsables municipals de Castelló. A l'exposició es pot veure el Morelladón Beltrani, a més d'un gran nombre de peces dels dinosaures que van habitar la comarca dels Ports fa milions d'anys. En la inauguració han participat la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Castelló i el paleontòleg i comissari de l'exposició José Miguel Gasulla, a més dels responsables del Planetari de Castelló, espai que alberga la mostra. L'exposició Morelladón i companyia arriba al Planetari de Castelló fins al proper mes de setembre i es pot visitar en horaris d'oficina i en fins de setmana. L'exposició trasllada al públic a l'era dels dinosaures en el període mesozoic, en el que sentit la mostra pretén ser un reflex de la diversitat de la fauna continental i marina d'aleshores. El Morelladón Beltrani, descrit per primera vegada a Morella l'any 2015, es caracteritza per unes espines vertebrals i un holotip. El dinosaure feia 6 metres de llarg i 2 d'alt i en l'exposició es poden observar les principals peces originals fossilitzades, a més d'una reconstrucció a tamany real. L'exposició també dona a conèixer altres espècies de fa 126 milions d'anys com l'Iguanodon benissartensis, l'anquilosaure blindat Polacanthus o altres espinosaures carnívors. A més, hi ha restes paleontològiques de plesiosaures, cocodrils, tortugues i vertebrats. L'exposició està realitzada per l'Ajuntament de Morella i l'Institut Valencià de Conservació i Restauració de Béns Culturals i està oberta a tota mena de públic. Per accedir al planetari cal complir amb el protocol sanitari que consisteix en l'ús obligatori de la mascareta i la higienització de mans. En la secció esportiva, Víctor Tena avui ens comenta com ens han anat els equips de frontenis i futbol 8 de Vilafranca en aquesta jornada. Bon dia, Víctor. Hola, Alba. Entrem en la secció esportiva en la qual avui parlarem de futbol 8 i també de frontenis en els compromisos que han tingut lloc este passat cap de setmana. En futbol 8, l'equip de futbol aleví del Club de Futbol Vilafranca es presentava en un partit amistós al Cerrito davant de la seva afició. Un partit que l'Aleví Vilafranquí va guanyar per 9-1 davant del Benicarló Base Futbol D i que al descans ja era favorable als locals per 6-0. Els golejadors del Club de Futbol Vilafranca Aleví van ser Ivan amb 4 gols, David amb 3, Oriol i Noel. L'equip començarà la Lliga el 15 de novembre al Camp del Vall d'Alba i aquest diumenge tancarà la pretemporada amb un amistós a Borriol. En frontenis, el club Frontenis Vilafranca aconseguia una important victòria fora de casa a Xilxes per una partida a 2. Un resultat molt positiu per al conjunt vilafranquí que amb aquest resultat es situa setè a la classificació amb 14 punts. Per la seva banda, el Vilafranca ve a la segona divisió provincial, arrodonia el cap de setmana superant per 2-1 a la Risa C al frontó de Vilafranca. Per tant, un cap de setmana molt bo per al futbol 8 de Vilafranca en esta victòria 9-1 i també per als dos equips de frontenis. Gràcies, Víctor. El resum meteorològic del passat mes d'octubre ens el porta el meteoròleg Juan Amela. El resum meteorològic de l'estació meteorològica de Morella del mes d'octubre. La temperatura mitja va ser de 13,2 graus, inferior al normal, sobre menys 1,1 graus. Total de precipitació del mes, 10,4 litres. Molt inferior al normal, menys 49,3 litres per metre quadrat. Total de pluja de l'any, 681,4 litres per quadrat, molt superior al normal. Dies de pluja, van haver 4. Dies de rosar, van haver 1. Dies d'aigualera, 13. Dies de visibilitat excepcional, 13. Ara farem un resum dels vents. Dies que va fer el vent fort, 11. Moderat, 3. Fluix, 10. Ara farem un resum dels vents dominants. Del quart quadrant, 23 dies. I del segon quadrant, 8 dies. La temperatura màxima del mes,
va ser de 24,5 graus el dia 9. Temperatura mínima del mes va ser de 3 graus els dies 16 i 17. Dia de més calor del mes, el dia 1, quan la temperatura mitja va ser de 18,8 graus. Dia de més fred del mes, el dia 16, quan la temperatura mitja va ser de 7,8 graus. Màxima pressió atmosfèrica, 1.026,4 hectopascals el dia 29. Mínima pressió atmosfèrica, 998 hectopascals el dia 2. Sensació de fred, menys 0,7 graus el dia 16 a les 7 hores 55 minuts. Ratxa màxima de vent, 77 km per hora el dia 2 a les 12 hores 30 minuts. El del mes d'octubre n'hi ha que destacar que la precipitació mínima és de 1,4 litres per metro quadrat l'any 2014. Esperem ara estos dies que vinguin pluges, sobretot en especial a partir del dijous, que serà entre moderades i a fortes, que fa molta falta per tots els camps i per tot. Acabem amb la fotografia guanyadora del concurs de fotografia de la comarca del Maestrazgo, que celebra la seva 15a edició. Un total de 112 participants amb 270 fotografies que aquest any han tornat a batre rècords de participació, ja que s'han incrementat respecte a l'anterior edició amb 23 participants i 26 fotos. La foto guanyadora ha estat Santa Margarita, la imatge presa pel fotògraf morellà Eduardo Manero de l'interior de l'església de Santa Margarita de Mirambell. El segon ha estat per a la fotografia Entre dos luces, una foto nocturna de la plaça de Cantavella, i respecte a la categoria de fotografia realitzada amb mòbil, la guanyadora ha estat Caminata nocturna, on es mostrat diverses persones caminant de nit entre la neu des de Tronxón a l'ermita del Tremedal. I fins ací apleguem avui. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són l'Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este dilluns, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 24,5 graus i mínima de 10 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 23 graus i una mínima la matinada, de dilluns a dimarts, de 6 graus. A Cinctorres la temperatura màxima marcava 23,5 graus i la mínima s'ha quedat en 8,5. A Portell, temperatura màxima de 24 graus i mínima de 8. Castellfort enregistrava una temperatura màxima de 21,5 graus i una mínima de 9 graus. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 26,5 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 4 graus. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 24,5 graus i mínima de 6. A Olocau del Rei, temperatura màxima de 24,5 graus i mínima de 9. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 20,5 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 9 graus. Ens trobem a les portes d'un temporal de pluges de tardor, segons indiquen tots els pronòstics, i que es pot estendre des de la vesprada nit de dimarts fins dissabte. Ja en la jornada de dimecres s'intensificarà la pluja acompanyada d'una important baixada en les temperatures. AEMET ha decretat alerta groga dimecres per pluges que continuaran els següents dies.